Molt bon dia a tothom. Avui sóc aquí per parlar-vos de La papereria Tsubaki d'Ito Ogawa, que és una novel·la del 2016, però que s'ha editat ara, aquí, al 2024. M'ha agradat, en primer lloc, el fet que el títol de la novel·la tingui un sentit, perquè a les primeres paginetes, no és cap spoiler això, ens diu que Tsubaki significa camèlia, que és aquesta planta en flor que hi ha aquí. I ja veurem que hi ha una camèlia molt maca en aquesta papereria. Què dir? Que aquí descobrirem la vida de la Hatoko, a la que també li diuen Popo. Què dir? O sigui, jo la conec ara mateix, la Hatoko és com si fos la meva cosina, perquè és que en aquesta novel·la estàs les gairebé 300 pàgines sabent tot el que pensa, tot el que viu, tot el que sent. I, el més important, en reconstrueix la seva vida des que era petita a partir del que veiem en aquestes pàgines del seu present. Tot això envoltat d'un munt de records de la seva àvia, que és morta, i que era la que antigament regentava la papereria Tsubaki. Jo crec que és molt xulo el fet de llegir sobre un personatge que està mort i que per tant no apareix físicament en cap moment a la novel·la, com és l'àvia, i que puguis saber tan bé com era i que vegis que cada pàgina està impregnada de l'essència d'aquest personatge que no existeix en la nostra història com a tal. M'ha agradat molt, està molt ben escrit. Què més dir? Que la Hatoko crec que li dona un valor a petites coses que fa que la novel·la sigui molt interessant, i crec que això és com molt de literatura japonesa pel que he llegit fins ara. Veurem que la Hatoko es dedica a regentar la papereria igual que va fer la seva àvia i que es dedica més a donar un servei d'escriventa. És a dir, és un ofici que jo no sabia que existia. És una persona a la que tu li dius he d'escriure una carta per tal persona per expressar tal concepte, i te'l redacta bé, amb una cal·ligrafia molt pensada, amb un tipus de tinta, amb un tipus de llapis, el que sigui. O sigui, m'ha semblat que era una oda, un cant a l'amor a les petites coses i a les coses ben fetes. Molt maco. Si alguna cosa he de destacar més, també seria l'ambient. L'ambient dels llibres orientals, per mi, és com una cosa exòtica que a mi m'atrapa, perquè quan llegeixo un llibre occidental no em fixo tant en el paisatge ni en com és la ciutat, però en canvi aquí li donen un protagonisme també. O sigui, un personatge més és la ciutat que apareix aquí, que és un petit poble proper a Tòquio. És un personatge més perquè els seus carrers, la natura està integrada, els temples, la cultura, tot està molt ben enllaçat i està viu, perquè el veiem al llarg de les 4 estacions de l'any, com va canviant en el temps. A mi això és que m'agrada molt, o sigui, un llibre super recomanable. Què més dir? A veure què m'he deixat, crec que res. Les tradicions es veuen molt, per exemple, el canvi de calendari del que tenim nosaltres al que tenen tradicional ells, i dir que hi ha hagut uns personatges que m'han semblat molt macos, encisadors. O sigui, la Kupi, que ja la coneixereu, és super tendra. I si una cosa em sorprèn és que la Hatoko, que té 20 i pico d'anys, té molts amics que són més grans que ella, ja siguin el Baró, la Bàrbara o la Panti, que més o menys com ella està. Però no sé, això m'ha sorprès, m'ha xocat, però bueno, ens l'estimem tal com és, la Hatoko. Un llibre a 10, a més crec que és de valorar, que és una edició que parlant de papereria i de donar el valor a les petites coses, una edició que el paper que utilitza és un paper de veritat, que ho notes en el tacte, que no és aquell paper finet, no. I crec que això s'agraeix perquè facilita molt la lectura. Així que només em queda donar les gràcies a Nabona, que em va enviar aquest llibre, i que l'ha encertat moltíssim perquè m'ha enviat un llibre que era del meu gust i que realment m'ha marcat, la veritat. Molt maco, és que el recomano, no puc dir res més, ja em callo, m'he allargat, però és que puc estar 1000 anys parlant d'aquest llibre. Així que res, us el recomano al 1000%, si voleu relaxar-vos, si voleu sentir el plaer de llegir per llegir, perquè és això la literatura japonesa, 300 pàgines en les que no passen grans accions que et canvien la vida en el moment, però que t'omplen d'una altra manera. No sé, és com més una lectura d'esperit. I aquí us deixo amb aquesta reflexió. Adeu!